necessites així. No, vaig dir que dos coses abans de començar. He convocat a tot el club de perquè any rere any veiem deficiències en l'avaluació de la memòria d'investigació. I després se queixa la gent, això no m'ho han contat. És que no ho posaré. El problema és que tots els que estem així no es pot malament perquè tampoc tenim moltes oportunitats. I la gent que reiteradament fa aquestes errades, jo no la veig així. Perquè no sé que ho fan bé. Què dius? Que pensi que ho fan bé. Sí. I res serà la raó de convocar. Molt bé, bueno, comencem. Gràcies per vindre. Sobretot també estava orientat un poc als nous, perquè jo no fa tants anys que estic així i al principi també no tenia ni idea de com funcionava. Les instruccions, bueno, el material bàsic de la memòria són les instruccions, les bases i el barem. Si llegis això, doncs les instruccions no queda molt clar en alguns moments com procedir, si has de fer alguna correcció o has de fer alguna edició o llevar o posar coses, que és una cosa important. Però, bueno, les fases que hi ha són aquestes. Les que ens interessen a nosaltres són les tres primeres, bueno, hasta la quarta, diguem, la fase de càlcul és com calculen els diners que ens donen. La fase d'elaboració s'acaba la setmana que ve, bàsicament estan en el grec, posarà tots els mèrits. I la fase de revisió és com us envien la memòria que s'obté a partir del grec, doncs mirar si està tot bé i corregir si no. Bueno, ara passaré a aquestes fases un poc més de detall, no? Però hem de consignar totes les activitats de l'any 2021 en la plataforma grec i després li hem de pegar el botonet de transmetre a la institució, que és aquest botonet que apareix aquí, quan li pegues, este és el meu, no? Si teniu algun registre pendent de transmetre, doncs apareixerà aquest avís i quan li dones a desconnectar transmetre, doncs te dona l'opció de transmetre a la institució, no està molt clar, o simplement guardar-hi sense transmetre. Si transmets a la institució, en teoria el currículum se queda inutilitzable durant un temps indefinit, que poden ser hores o dies, però el que interessa és posar tots els mèrits ahí i pegar-li el botonet al final, quan ja has posat tots els mèrits. No anar pegant-li cada volta perquè si no, no podràs fer res. Bueno, això s'acaba el 10 de maig a les 2. I aquí està un poc explicat això, que cal actualitzar les dades pegant-li el botonet de transmetre a la institució. Si no transmetre a la institució és com si no estiguera. Efectes de la memòria no està. Després, una vegada ja tenim això fet, ens arriba la memòria provisional i tu ahí dius, pues bueno, és un dels punts menys pitjor explicats de les instruccions. Diu que hi haurà un període en què el PDI haurà de revisar la memòria i corregir les correccions que s'hagin de fer. Com se corregeixen? No posa en la instrucció. I jo mateix estava preguntant 14.000 vegades, oi, com he de corregir això? I ningú me sabia dir. La resposta és anar al grec i modificar els registres que siguin i tornar a transmetre a la institució. Has d'anar al grec, modificar en el grec tot el que tienes que modificar i transmetre a la institució. Abans del 15 de juny. De nou, si li pegues a transmetre ja no podràs actualitzar res fins que el sistema torni a ressuscitar. És un sistema un poc millorable perquè si cada vegada que transmets ja se queda sense utilitzar i tens unes dates tan curtes, doncs bueno, reviseu bé la memòria, ara entrarem en els punts importants que cal revisar i en aquest període i aneu al grec i modifiqueu. Una vegada que s'acabi aquest període, la memòria no se pot tocar. O sigui, ja no pots incorporar, se m'ha oblidat, o llevar. Pots fer correccions, però correccions menors. O sigui, aquí s'acaba la història de lo que hem de fer. Després, la memòria d'investigació definitiva s'envia al servei, després d'haver sigut aprovat pel Consell de Departament, en un full que només es diu full d'al·legacions, perquè no és un full d'al·legacions, és un full de rates. En aquest punt tu no pots dir que me posen tal o que me lleven tal perquè no està bé en la memòria. Si no està bé en la memòria, ho havies d'haver corregit aquí. Si no ho has corregit aquí, hasta luego, Luca. I a més, si tens coses en la memòria que no tocarien estar, te penalitzaran o te poden penalitzar. O coses que no apareixen, no apareixeran. I l'any que venga que les poses no te contaran. Llavors, bueno, pues este escrit addicional, bàsicament este escrit addicional serveix per a informar de coses que no tocaria estar allí perquè no ens peguen el culo, no ens penalitzen. Per exemple, un article que estiga duplicat, perquè l'han posat dos autors i apareix dos vegades i coses per l'estil. No serveix per a corregir
coses que haurien d'estar d'una altra manera o per afegir una cosa que se m'ha oblidat, tal article hauria d'estar i no està. És que jo crec que el principal error està ahí. Perquè això quan arriba al Consell de Departament, el Consell de Departament diuen, no, han escrit totes les al·legacions, que aquest article no me l'han comptat, que no me l'han posat. I pensen que aquestes al·legacions van tenir algun efecte. Aquestes al·legacions no tenen cap efecte. L'únic efecte que tenen és per això, per dir, això per favor no ho compteu, perquè està duplicat i alguna cosa més. És el que dic, s'havia d'haver fet abans, com la provisional, has d'anar al DEC i fer les modificacions. Aquí está explicado. Aquí digo que la existencia de la memoria definitiva, que sería esta, la que va a enviar el departamento, ya es la definitiva. Dices que no corresponden al resultado de la investigación, pues cosas que no tocaría estar. Hay muchas cosas, pues que es una reseña de no sé qué, un artículo de prensa, divulgación, todo eso no ha de estar en la memoria. Si está en la memoria, se dice, eso no tocaría estar en este punto de corrección. Si eso está, que no están en el, cosas que no están en el barem, cosas que duplicáis, cosas que no tocaría estar, pues nos pueden penalizar fins a un 10% de lo que presenta el departament i fins a un 50% dels punts dels que deia. O sigui, i per a evitar aquesta penalització és per lo que està esta fundamentació. Resumint, pues això, incorporar les dades al grec ara hasta el dia 17, quan arribi la memòria, en juny, revisar, si hay que canviar algo, anar al grec, canviar ese algo, i després ja s'enviarà la memòria en l'escrit addicional, que serà de coses d'aquest estil que no haurien d'estar. Després sí que se poden presentar al·legacions a la valoració provisional. Una vegada arriba la memòria valorada, que ja pues, té un article, tants punts, un congrés, tants punts, no sé què tants punts, tu dius, mira, aquest article me l'han comptat com a Q3 i és Q1. Ahí sí que pots al·legar i dir, però a la valoració. Lo que no està ahí ya no se puede incorporar. Si hay cosas que están mal valoradas, pues se alega a través del director del departament, crec que se replega, bueno, al final m'arribarà a mi, que soc el representant de la comissió, i jo miraré aquestes al·legacions sobre la valoració i podré canviar la valoració si correspon. I després ja se calcula l'ajuda, que és el que al final ens arriba. Coses importants que hay que tindre en compte. Ítems que no poses en si tens un article del 21 se t'oblida, no el poses, doncs l'any que ve el pots posar però no compta. Compta per a punts grecs, que és una cosa que no sé, bueno, perquè la memòria d'investigació, a part de diners que ens arriben, no, per cada punt tants diners, pues per alguns barems, per exemple, crec que per estades, per a sabàtics i coses així, tens que haver tingut un mínim de punts FIU, que són els punts que donen aquí, durant els últims 3 anys i tal. Si no tens aquest mínim de punts, no te donarien, no tindries dret, per exemple, a millor a un sabàtic. No? T'interessen aquests punts. Són els punts FIU, estos. Entonces, si el poses l'any que ve un mèrit enguany, no te donen diners, no ens donen diners al departament o a la unitat, compta com a punts grecs, però no com a punts FIU. No sé per a què serveixen els punts grecs, si tu tens alguna idea. Hay un número que són punts grecs, però no en parlo. Bàsicament, si no ho has posat, hasta luego. I els mèrits que estan incorrectament en la memòria no es poden tornar a posar. Dius, mira, este article jo l'he posat, està publicat online, està no sé què, o he posat un mèrit que no correspon al 2021, perquè s'ha publicat en el 2022, perquè és un congrés que és de l'any 2020 o del 22, o jo què sé, el que siga, un congrés que has fet en gener, el poses ahí, i és del 22, ese congrés ni va comptar enguany ni comptarà l'any que ve, perquè el mèrit només se pot ficar una volta en la memòria. I si està incorrecte, és 0 i ja no el pots tornar a incloure. És una de les al·legacions que normalment se fan. És que l'any passat vaig posar un article i no me va comptar i vull que me compte enguany. Doncs no. Si no el pots posar enguany. Si és d'enguany, te comptarà. I si és de l'any passat, comptarà només per a punts grecs. Perquè al final, si no el poses correctament enguany, és com si no el posares. Cal que tots els autors d'un treball inclouen. Perquè si moltes vegades dius, bueno, jo ja he posat el treball i imagineu, jo què sé, pues, Sergio i jo hem fet un treball. Pues el pose jo i Sergio va, pues ja l'ha posat Toni, pues no fa falta ni el pose, no? I ja està ahí. Està en la memòria el treball, però pues apareixerà. És un treball que estem Pep Mulet i jo i altres autors. No? Aquí apareixen tots els autors. Aquí està Pep, però si ell no l'ha ficat, aquí dalt no apareixeria. Apareixeria jo. O si jo no l'havia ficat, apareixeria ell. Els punts FIU d'este punts grec o FIU, que són 12 punts, me vindrien a mi. I ell tindria 0. Perquè en el seu grec no està. Doncs tots els autors han de posar tots els mèrits. Això què implica? Pues que si jo poso el mèrit i Pep per seu compte posa el mèrit, apareix 2 vegades l'article, una meua i una seva. Entonces, què hem de fer? Hem de buscar el codi grec, que cada article té un codi, que és este codi. Tu abans de posar un article has de mirar si ja està.
posat en la memòria. Si ja està en el grec, busques autor, nom de l'article, el que sigui, si està, li pegues a incorporar i ja està. I si no, apareixerà 2 vegades. És una cosa que se pot corregir en la segona fase. Vas a la segona fase i dius, aquest article està 2 vegades, vaig a un dels autors que busca l'altre, que incorpora i que lleve l'altre. És un sistema molt pedestre que jo no vaig a defensar el sistema este, ni molt menys, però és el que hi ha. És el que hi ha, tenim que seguir. Entonces, que no haya res duplicat. Bueno, i després, això, si hi ha un duplicat, pues, últimament s'ha posat més durs en el duplicat, no sé si Salva vol dir alguna cosa al respecte. Només li compta el primer. Si està diverses vegades, només li compta el primer autor. La resta, 0. Però sé que hi ha gent que duplica i triplica i pentiplica i al final en algun moment van amenaçar de que seria 0 Pato Cristo y agujas debajo de las uñas, no sé. No sé si a tu también ha pasado algo de eso. Bueno, pero se ve que hay artículos que están con 50 vegades en algunes àrees, no? I això encara que ho corregisques després, que dius, che, jo ara vaig a corregir, si no ho has corregit en la fase de que pots corregir, que després vagis, tindràs 0 punts. I els punts aniran a l'altre autor, no se pot canviar. Les tesis doctorals de programes del nou UV no compten, que és una reivindicació que estem fent al servei des que jo estic en la comissió. I una tesi dirigida fora de la UV tendria que comptar, no? Perquè és una tesi però no compta, no està. I això, l'article s'ha d'incorporar en l'any que toca, encara que l'article tinga un DOI i estiga publicat online i tot el rotllo, si és una revista que té volum, número i pàgines, fins que no tingues volum, número i pàgines, no l'has de posar. Perquè no és una publicació definitiva. És un early view d'estos o el que vulguis, però no està publicat en ISIN. Si és una publicació online, que no té volum, número, que té el número de paper o el que sigui, i això ja és definitiu i no va canviar, entonces sí. Vale. Però clàssics de volum 3, número tal, això, hasta que no tingues volum i número i que en el paper posi publicat en l'any 21, no l'hauries de posar. O pots posar-lo, però posa l'any 22 o 23, perquè no compte de moment. Perquè si te publica un article, tu vas i el poses en el grec i dius, quan se publicarà? Doncs no ho sé, a mi estem en mas i dius, serà del 21, però del 22, però igual se publica el 23. Tot això hay que tenir molt de compte, perquè si no, ja no te contarà aquest article. Actes de congressos i capítols de llibre donen molta feina perquè has de posar el congrés on s'ha celebrat, el certificat. Si és nacional o internacional, has d'adjuntar un paperet per veure que hi ha unes normes de quan un congrés és internacional. Capítols de llibre has de posar índex, no sé què, fotocòpia de l'ISBN, no sé quantes, no sé quintos. Bueno, és el que hi ha. I els actes de congressos i coses similars, encara que estiguin publicats en actes, si no són uns congressos que apareixen en una base de dades, que és la base core, que estiguen en l'A+ del core, o sigui, congressos seleccionats, que sí comptaria com a publicació, si no, no compta com a publicació, encara que tinguis publicació en l'acte, encara que estigui en paper. Si és un llibre, que només fa volums especials o llibres sobre congrés, seria un capítol de llibre. Però mireu bé aquest apartat perquè actes de congressos no compten com a publicació, compta com a congrés. I no hi ha que posar el mateix mèrit 2 vegades, el congrés i la publicació com a publicació. Seria una duplicació. Excepte estos del core. Això dona molta faena. Lo de un congrés, si és internacional, té que haver en el comitè científic no sé quants internacionals, en els speakers principals no sé quants internacionals. Tot això, si no ho adjunteu a aquesta documentació, doncs la persona que està revisant això li tocarà o anar a mirar a veure si el congrés té no sé quants speakers, mirar si és que pot accedir i si no, dir postnacional. Si no m'adjuntes la justificació de que és internacional, doncs serà nacional. I perdràs punts perquè compta menys. Ajudeu als revisors que teniu, que són Miguel Ángel Martínez en estadística, Juanjo, que al final no ha baixat, en geometria i Mazón, en anàlisi i jo en aplicada. En no que jo sàpiga no hi ha ningú, però bueno, al final m'arribaria tot a mi i si jo he de valorar això, ajudeu-me a justificar les coses perquè si no els tinc d'anar mirant jo congrés per congrés a veure si és internacional o no, si està el fullet de l'ISBN, si està no sé què, moriré, no? O bueno, quedaré inservible ja. Perquè són moltes coses perquè és de tota la facultat. És un tot l'informació completa. Si posa, si anar a la web i fer un pantallazo de la web on posa el comitè científic, ja m'ha servit. Però ja és difícil adjuntar documentació signada, diguem, no? Però bueno, adjunteu el que pugueu, no?
especialment congressos, capítols de llibres, tot això és un rotllazo, però imagineu-vos el rotllazo que és perquè ha de fer-lo de tots, no? Dediqueu un poc de temps, és una petició ja personal per ajudar-nos en això. I això era tot el que us volia contar. Si teniu preguntes, segurament Salva podrà contestar millor que jo, perquè això que va fer la memòria l'any passat. Vull afegir una cosa. Aquells que acabo d'entrar així, les coses que no tenen afiliació a la Universitat de València, no compten. Els podeu tindre a la memòria d'investigació, però a l'hora de que el Consell de Departament digui una cosa, pot dir no costa afiliació al Departament. Però no contaria en aquest cas. En aquest cas, no. Si quan se publicarà el 21 no hi ha afiliació de la Universitat de València, això compta sempre. La resta, Una de les revistes, encara que siguin de paper, no posen el article. Només volum i número d'article. Jo veia que se posa el número d'article i tal, no? Si això és definitiu i això és el que hi ha, el pots posar. El que no pots posar és si els números que tenen DOI, els articles que tenen DOI, però no s'han publicat encara, no tenen número d'article, perquè encara no s'han publicat, que són les que estan, diguem, antigament se deia en premsa, no? Això és en premsa, o que estan per publicar acceptats, i estan publicats online, i els pots descarregar, però no tenen encara la data de publicació, que en l'article posa aceptado, revised for no sé què, i publish en la data tal, no? Hay molta variabilitat, perquè cada revista fa d'una manera, però si tens el número d'article i això ja és definitiu i ja no hi ha res, Posa en confirmació. no hay que posar res. Si és definitiu, la publicació és definitiva, tu no has d'indicar res. El número d'article, claro, posar com citaries. Com el citaries, si no necessitar-lo, posaries, pues, autor, títol, revista, article, número tal, no? O pàgines tal, no sé què tingués. si ja està publicat en forma definitiva, que poses el DOI, el sistema de... Bueno, sí, en realitat el DOI. Perfecte. No cal explicar pas, poses el DOI i el sistema de la revista, que com ja un partit i... Sí, però bueno, bàsicament posaries, no sé, aquí posa revista, no sé què, volum, número, tal, no posaries res. Mira, pàgina inicial A1028 i pàgina final A1051. Ahí podries posar el número d'articles, si vols, és igual, perquè en el DOI ja... Lo importante es no posar lo que está en prensa en la memoria, porque después, que l'any que viene no lo puedes posar. Que es cuando realmente saldrá publicado y con contenido. El problema que ha habido con los artículos que estaban mal puestos, no se consideraban porque habían salido online, la versión y demás, era porque en principio la herramienta del DREC era una herramienta personal para gestionarse sus cosas. Y cuando se empezó a hacer todo esto de la memoria de investigación, utilizando el DREC, en un momento se nos preguntaba en el web al investigador qué ítems teníamos que figurar en la memoria. Eso sí que se preguntase. Se pregunta todavía. Ni se pregunta, pero sería únicamente con un cuadrito cada ítem, la pongas y diga, ¿quieres que esto se considere? Eso se pide mil veces en... Lo que no puede ser es que lo viertan todo y luego tengamos que ser nosotros los que digamos, esto sí, esto no. Ya digo que yo este sistema no lo voy a defender. Esto se ha pedido mil veces en la investigación y dicen que esto es un... Es que están todas las casas difíciles, y que alguien lo tiene que hacer, no. Es muy complicado cambiar cualquier cosa de ley porque... Los artículos de investigación que no me contaron van entre el primer y segundo cuatrimestre en muchísimos años. Tres artículos. Porque ya hace años, ¿vale? Cuando me empezaba pues siempre había puesto una actividad online a la espera de cuando se culturalmente y además lo ponía. Esto ha salido online con fecha a la espera de la... Pues lo que hay que hacer es ponerla, pero con año 2024, y luego cuando se publique ya lo cambias. Y además recuerdo que... 2030, y ya cuando publique yo lo hice a la comisión y la propia comisión puso sobre la memoria, lo puso que eso no pasaba este año, pero que contarían al año siguiente. Pero para Igual fue mi sorpresa, entonces no
y al año siguiente se tuvo que desdecir la comisión. ¿Vale? Pero el hecho es que no. Eso de poder decir, selecciona los sitios que quieran que vaya a hacer una investigación. Eso lo he pedido mil veces cuando yo estaba con investigación, supongo que la gente sigue haciendo. Sí, Es que cambiar cualquier cosa de Greg es legal. Es que el problema es el mèrit és que tu, en el moment que reps un article publicat, o sea, en el teu currículum, perquè potser vas a demanar, jo que sé, una acreditació, vas a estar en un tribunal de no sé què, entonces tu el poses. Quin any el poses? Pues tens que posar-lo si estem en el 23 o el 22, perquè jo que sé si va publicar en el 23 o el 23. Si posa el 23 me diran, estàs posant l'article que vas a publicar l'any que ve, no? Entonces, s'ha de posar tot ahí. I després passen aquestes coses. I la gent que fica coses de divulgació, que també vol que fiquen el seu currículum, coses de ressenyes, històries d'aixes, això està tot ahí i això apareixerà en la memòria. Sí, no és un sistema bo de fer-ho. Les coses de divulgació cal llevar-les, sí. Aquí en el de bases... ¿Y las cosas de docencia? Les coses de docencia també. No és investigació. Ahora, fases de docència depèn. Fases de docència depèn. Si és un article que tens publicat en algun tema magisteri o acadèmic, sí que li compta per la seva investigació, absolutament. I si en algun departament de la universitat això se considera investigació, perquè és de l'àrea d'això, a qualsevol escola que estigui a la universitat li compta. Això està, no està a les bases, però això a les instruccions de la comissió d'investigació com a investigació. El mateix que deia, si un dels coautors que és de magisteri no té compte com a investigació, al nostre que una mateixa persona de la universitat sí que li compte per ser la seva àrea d'investigació. Perquè per a tu és docència, no és investigació. Ja. Això s'inclou per al docent i per altres coses, no per a l'àrea. Però això se fa perquè si a mi m'arriba com a matemàtica, sí, això no és investigació. Automàticament a l'altra persona també és l'illa. El sistema no discrimina. Jo he d'avaluar coses que es fan en enginyeria i en altres coses, perquè en astronomia, perquè tenim compte, que tenim compte. Si jo dic, això no correspon a l'àrea de investigació matemàtica, automàticament aquestes persones, els sacos compte. Jo, quan m'arriba a memòria, jo m'espera que facin el de física, que evalue totes les coses i inicia les decisions jo que quede. O el magisteri el mateix, i si no hi ha publicació d'este, m'espera que el magisteri faci la seva publicació i jo no responc. Però si no tens com autors de... No ho sé, però no és... Es que todo lo que está en la red no es investigación, es lo que estén viendo. Es una forma de hacer currículum. Filtro antes de trabajar nadie, ¿no? Pero es que no te lo... Porque si yo en un Greg pose 5 idiomes, que els idiomes no apareixen. No apareixen com a investigació. En teoria, tu quan poses els treballs, pots indicar si és investigació, Sí, claro. no estic segur de, en teoria, si no poses investigació no hauria d'anar ahí, però no sé, assegurar-te 100% de que no va. Si hay cosas de divulgación y de seguridad, creo como parte del currículum, pero no pueden estar a la memoria cuando un cliente, tal que no estén a la memoria, es que el cliente llevarles. O quan arribi al Consell de Departament, en el Consell de Departament, en l'escrit dice que això no és investigació. Per a que el revisor no posa una cosa contrària i que més de penalitza. Si hi ha un escrit dient això no és investigació, com per exemple el departament, este autor no té explicació en l'Universitat de València. Si això diu el departament, ahí no hi ha investigació. Això seria en el moment de la revisió, el lleve i el període professional. Probablement, si ho poses que no siga investigació, com diu Quique, no aparega en la memòria ja. Si poses, has de preocupar-te que en el treball o en el que siga, marcar només finalitat docent o finalitat
pasivo. Hay una caselleta para marcar quién es la finalidad del privado. Como te ves también, pues, yo qué sé, dupliques ítems, si son el autor, no sé qué, verás que te escaparán cosas y aparecerán en la memoria. Sabrás de lo que sería tú llevarlo o cambiarlo de año o algún truco para que no aparezca y si no, lo que digo es de al final de la zona tontería. No habría de aparecer, pero no te seas asegurar que no voy a comprobar que aparece o no. No podría ser una sentencia, no voy a comprobar. Entonces sería que eso parezca lo que está marcando en investigación. Vale la probanda. Falsa de negociación. No, pero ya está llegado. Es un sistema porque de ese ya ves bien que no es cosas que están entre identificación. No se puede conseguir. Y hay normas que son un poco en el certificado del Congreso. Si no paréis la afiliación, no. A no ser que el Congreso diga que norma no posa la afiliación. Yo que sé que no va a hacer Congreso. O sea, si posate uno y no sé, y estás en el red, será que desde aquí, no sé, tampoco. Y para crear un Congreso tampoco no se posen. Si no paréis, no, hay que justificar que es que el Congreso de como norma no posa esa afiliación, que son casi todos, que no posan la afiliación. Normas de esas que dice, a falta. Pero bueno, están ahí. Entonces no cambia, pues. Y son molt, incluso, por ejemplo, en lo del cuartil. Pues mira el cuartil, si el estimado, si el atre, tienen un pollón allí, pero inclusive luego se va a probar no sé cuándo, que tenía que ser el estimado y ya le tiene que ser el estimado. Y si tú en el estimado le tienes en Q2 y en el JCR le tienes en Q1, tiene que ser Q2. Ahora transitoriamente nos dicen que poseen el millón y tal, pero ¿qué dice? El pasado, después de discutir, se va a decir que se tocaba un millón entre. Pero en contra de la norma. En contra de la norma. Pero la norma decir la vez pasada, que puedo compartir de igual instrucción. Nosotros nos han dicho que o sea, lo útil que ellos es que no se puede posar el millón. Puede posar el que está en el banco. Ahora, Que es el estimado. que va a ser una cosa, això ja ve, calculo, arriba a la memòria, el break ja calcula automàticament, un millón de. En aquell momento calculava. Bueno, pues si no calculas el millón, te aparecerá en Q2 y traeremos un mogollón de cases te dice, está en Q2 en el estimado, pero está en Q1 en el JCR. Por ejemplo, en el Q1. ¿Qué sentido? Pero bueno, ya para allá en la función. Depende. No me gusta. Pues si tenim més preguntes, podéis alguna pregunta que sigui possible, Si le iba a mí, si no sé la respuesta, le pide a preguntar. Hasta que no pasemos la memoria, que será la prueba de Fox, pues no hacer toque de respuesta. Gracias, Tony. De bueno. Buena, gracias.